llegeixo els treballs dels meus biògrafs i dels exegetes de la meva filosofia, coronats en el certamen d'ell. Un futur ve cap al meu. Rebo el nomenament de fill adoptiu de Vilafranca del Penedès, bressol dels meus avis. Un passat m'aconsegueix. Per això, alhora, estabilitat i trànsit, forma que pesa i forma que vola, en la mateixa pàgina que escric en la llengua dels meus fills, poso en la dels meus besavis.